però aquesta vegada no com a autor, sinó com a pseudotraductor, perquè, tot i que abans en Pau Castanyer ha esmentat que efectivament la Cantàrida és una col·lecció de poesia que publica joves no només en el sentit nominal, o sigui, de números d'anys que tens, sinó també joves d'esperit, d'acord? O sigui, joves d'esperit. I el Leroy Carwell és un americà universal de tot el món, de tot el cosmos, que és jove d'esperit. I vàrem creure oportú que havia tenit seu espai dins la Cantàrida amb un volum preciós que era aquest, o sigui, un gorrió a la farina del forner, a Sparrow in a Baker's Desk. Maria Antònia Socias va realitzar una primera traducció d'aquest llibre que després va ser revisada per Isabel Olid i que va donar el resultat aquest llibre, diguéssim, traduït en el català amb edició bilingüe, que també formarà part de la Cantàrida, o sigui, cada 4 números, cada 5 hi haurà una edició bilingüe d'un autor internacional. En aquest cas, qui encetava era el Leroy Carwell i futures publicacions tenim el Lucia Pietrelli i en Stefano Benni. I jo volia compartir amb vosaltres un poema molt especial perquè el Leroy se l'estima molt, que és Sideshow, Caseta de Fira. I el poema reflecteix molt bé aquesta situació mercantilista, salvatge, sàdica, cisem que estem vivint ara mateix en aquests dies. Diu així: si no vos sap greu, jo vos intentaré recitar el millor possible en anglès i després vos faré la traducció en el català. Jo vaig fer filologia anglesa, qualque cosa he après, o no? No, efectivament. Quan vaig llicenciar m'han dit, enhorabona, tens un paper que diu que no sap res. El poema diu així: Sideshow. Step right up, gentlemen. In this street and on 410, you'll see incredible chicken woman. See all the dark curl of the protruding bones of her feetless legs. See the limp crimson headless neck. Plucked and stuck, you'll see the ghost bumps of her plump flesh. Here she sits, gentlemen, just inside the canvas walls on a folding chair. Is she alive or is she dead? Prowl between her legs, finger her teeth and judge yourself. A woman of a chicken of a woman. Man only at the going carnival price. Cigar smoking aloud. Step right up, gentlemen. Barked the dwarf, and twirling the moustache, swung his baton towards the open flat.